El salador o l'auxiliar sanitari, com li diem aquí a l'Hospital de Sant Pau, tenim un rol bàsicament de trasllat, acompanyament i mobilització de pacients. Som un dels serveis més transversals que existeix, amb la qual cosa nosaltres estem a totes les unitats. Estem tant a la porta principal rebent els pacients per quan entren i poder-los acompanyar allí on necessiten venir, com a l'àrea quirúrgica, urgències, ratxos, fem els trasllats de dintre de l'hospital a dintre de les sales d'hospitalització. Aquesta figura és fonamental perquè heu d'imaginar-vos un hospital com si fos un cotxe. Doncs nosaltres som les rodes d'aquest cotxe. Som els que aconseguim fer que tot l'hospital pugui moure's d'una manera fluida i tots els pacients puguin estar allí on han d'estar en el moment que tenen que estar. Nosaltres, quan demanem a la gent que vingui a treballar aquí a l'hospital, una de les coses que ens fixem molt és quina capacitat tenen d'empatitzar amb el pacient. Aquestes habilitats fines que nosaltres busquem, penseu que nosaltres som una persona que es queda sola amb el pacient. No hi ha ningú més i és l'únic referent que té el pacient en aquell moment, i en el moment que està només amb l'auxiliar sanitari és quan comencen a expressar aquestes pors. I nosaltres hem de saber com dir-los les coses, què els hem de dir i com tranquil·litzar la persona. Amb la qual cosa, aquesta habilitat nosaltres li donem molta importància i la volem treballar bé.